Molt bon dia i com a presidenta de la Diputació permeteu-me que aclogui aquests parlaments agraint a les meves companyes alcaldesses les intervencions que han fet, a les quals doncs, evidentment em sumo. Vull saludar el vicepresident del Parlament, també als alcaldes, alcaldesses, a les autoritats i a tots els representants de la plataforma Som Escola, perquè Som Escola som tots els que estem aquí i som molts. I crec que això ho hem de reivindicar també des de les institucions. Ens acompanya també el diputat de l'àrea d'educació de la Diputació de Barcelona i la nostra institució volia ser aquí. Volia ser aquí la institució de la Diputació perquè la Diputació de Barcelona ja fa 100 anys va fer una aposta molt concreta per la modernització del model educatiu i pedagògic d'aquest país. I ho va fer fa 100 anys amb el model de la Mancomunitat de Municipis i ho va fer pensant precisament en el progrés social i en l'equitat. I avui, quan la nostra comunitat educativa, quan les famílies, quan les institucions ja estaven pensant en innovar, en anar a models d'innovació, en continuar millorant el nostre model de pedagogia, el nostre model d'ensenyament, el nostre model de capacitació, avui ens trobem confrontats amb una realitat que és una realitat molt dura, que és aquesta realitat d'un govern central espanyol que el que pretén és un retrocés, que el que pretén és una divisió, que el que pretén és la segregació, que el que pretén és precisament revertir aquesta capacitació, aquesta igualtat d'oportunitats que hem estat gestant al llarg d'aquests anys. Mentre l'escola catalana obre portes, dona oportunitats, capacita, ens trobem davant d'un model que se'ns vol imposar de, com deia, retrocés absolut i no ho podem permetre. I per tant el meu missatge per tancar és que totes les institucions en bloc que volem treballar per al progrés social, per la igualtat d'oportunitats, per la capacitació dels nois i noies i, en definitiva, per un model de futur i per un país de futur, perquè creiem en el futur del nostre país, perquè el nostre país es construeix a través de les persones, a través de cada projecte personal, de la capacitació d'aquestes persones, els que creiem en aquest futur, el que avui denunciem, com ja han dit les alcaldesses que han parlat, és que no acceptarem la imposició d'un model que no sigui el que surt de la nostra base social. No acceptarem la imposició d'un article 155. No acceptarem un model que vol trencar la nostra convivència. Ens plantarem. I aquí som molts, moltes. Avui les institucions posem la cara, però darrere nostre hi ha tot un poble. Moltes gràcies i bon dia. Thank you.